I tan sols en uns minuts, la taula que sempre posa inici al programa, aquella en què abordem un tema en profunditat. Carlos Soler, Vicky Bernadet, Patricia Bosch i Anna Montes seran a l'illa per explicar-nos en detall el programa Cercles, un programa nascut al Canadà per ajudar els delinqüents sexuals excarcerats després de complir les seves condemnes i que puguin tenir d'aquesta manera més fàcil la seva reinserció social. Gràcies, com sempre, Antònia Castelló, per aquest sumari que ens acosta bàsicament al que és l'actualitat d'aquesta jornada, però ja saben que a l'illa de Robinson el que comença sempre, o el que arrenca sempre, és un tema que nosaltres l'hem anomenat el tema del dia, el tema en profunditat. Per què? Perquè portem gent que coneix molt bé aquest tema i si es produeix el debat és debat i si es produeix bàsicament una unanimitat, doncs molt bé, perquè vol dir que hi ha una certa unanimitat o consens sobre el tema. Però avui ho veurem. Carlos Soler, benvingut. Ell és subdirector general de programes de rehabilitació i sanitat del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Vicky Bernadet, presidenta de la Fundació Vicky Bernadet. Què tal, Vicky? Atenció integral, prevenció, sensibilització davant dels abusos sexuals a menors. Exactament. Quant temps fa, Vicky, que estàs en aquesta lluita? Doncs des de l'any 97 que vaig fer la fundació i la idea i la motivació va ser bastant abans i per motius personals. Ja en parlarem d'això, o no en parlarem si no és el moment de parlar-ne, però continuem presentant Patricia Bosch, què tal, benvinguda. Ella és coordinadora del programa, aquest programa Cercles, que no li hem posat encara el nom, però aquest és el programa Cercles aplicat aquí a Catalunya. La Patricia pertany a l'organització Salut i Comunitat i des d'aquesta organització el que ha fet és integrar-se dintre del programa Cercles un cop la Unió Europea ha decidit que Catalunya fa aquest programa. I també saludem a l'Anna Montes. Hola, Anna. Coordinadora de voluntaris, important el tema de Cercles CAT, perquè, en definitiva, el voluntariat és el que pot permetre que es facin tot aquest seguiment davant de l'objecte de vigilància, que en aquest cas, no sé si és vigilància o no, Carlos, podríem dir que el delinqüent sexual que és excarcerat perquè ha complert tota la pena o perquè entra en un règim de semillibertat, necessita ser vigilat? Home, hem de dir que gairebé tots els que surten en semillibertat, és a dir, en tercer grau o llibertat condicional, surten en aquest tipus de règim de vida perquè sabem que el risc que suposen no és tan gran com perquè necessitin estar vigilats contínuament. Ara, el que sí que necessiten, no només per la seguretat pública, sinó també per ajudar-los a fer la transició del que és la presó a la llibertat, necessiten supervisió, més que estar vigilats, vigilats perquè no es puguin controlar en un moment determinat. És impossible quan estan ja en un règim de semillibertat. Efectivament. Necessiten això, supervisió i suport. D'una banda, ajuda per fer tot aquest camí que suposa passar de 10 anys de presó a la vida en llibertat, 10 o 15 anys en alguns casos, i també supervisió per anar corregint petites desviacions que pugui haver. Ara anirem al detall perquè, clar, plantejat així, segurament els telespectadors ara deuen estar pensant com i de quina manera, clar, doncs la gent que, per exemple, vol deixar l'alcohol té grups de treball, grups que normalment l'ajunten a altres persones que tenen el mateix problema, però en aquest cas s'està tractant, diguem-ne, de rodejar aquella persona en solitari, és a dir, no s'està produint cercles, no ajuda a grups d'aquests, diguem-ne, delinqüents ja completats les penes, no, Vicky? No, bueno, en aquest cas és individualitzat per insertar-lo en l'entorn I per què és millor també que no estiguin rodejats? No sé si això ho preguntem després a la voluntària. Clar, perquè vosaltres que heu tingut contacte com a responsable de coordinació de voluntaris o del programa, aquest perfil de delinqüent, que per cert coincidireu que és un dels més estigmatitzats dels delinqüents que puguin haver, no? El delinqüent sexual ni el vol ningú que torni a la mateixa barriada, ni a la mateixa ciutat, ni al mateix poble. Ningú deu voler que torni a instal·lar-se en el mateix lloc.
Sí, si és per això que un dels valors principals del projecte és el fet que compta amb la participació ciutadana, participació de col·laboració de persones que voluntàriament volen formar part del projecte i que creuen en el que serien els principis de la justícia restaurativa. És per això que, atenent a les característiques particulars de l'agressor sexual, que nosaltres denominem membre central en el si del projecte, es configura un cercle, que seria un grup de 4 a 5 voluntaris coordinat per un professional. De la psicologia? Un professional de... Quin professional? Sí, en quant als criteris del perfil del coordinador, doncs sí que és algú que ha de tenir experiència en el tractament d'agressors sexuals, experiència en el medi de l'execució penal i alguna titulació, ja sigui un grau superior o... Anna, per cert, quan es recluten voluntaris, és a dir, quan es demana ajuda, és igual que sigui una voluntària com voluntari, en aquests casos el 90 i escaig % dels agressors sexuals són homes, però les voluntàries, diguem-ne, poden fer el mateix treball que un voluntari? Sí, de fet, tenim més voluntàries dones que voluntaris homes, sí. I el que busquem és gent del carrer, com els nostres veïns, famílies nostres, gent normal, sense cap tipus de formació específica ni sense cap perfil concret, que siguin majors d'edat, que no tinguin antecedents penals i que tinguin motivació per millorar la societat des de la comunitat de la que formen part. L'agressió sexual a menors ja és bàsicament una d'aquelles coses que la majoria de la gent la repel·len de tal manera que és difícil no imaginar-se com es pot ajudar a reinserir una persona que ha comès això, no? Però imagino que tothom té dret, després de passar anys a la presó, a tractar, com a mínim, de permetre-s'hi la reinserció, no? A veure, tothom té dret i les lleis en aquest país, precisament, i les presons són per la reinserció, bàsicament, i és com està feta la nostra Constitució i ha de ser així. I és veritat també el que deies abans, que és el delicte més estigmatitzat que hi ha i, per tant, és el més difícil. I per part de les entitats de víctimes, i parlo per la meva, té aquesta doble vessant. Una que aquest col·lectiu és difícil per la nostra part tenir una visió objectiva, però sí que és veritat que és tot el contrari. És a dir, que si l'arrel d'un problema d'abús sexual és un abusador, és evident que els esforços també han d'anar adreçats a l'abusador. No el podem tenir a part, no podem posar-lo a la presó i pensar que no sortirà mai, primer perquè sortirà, i després perquè és l'única opció que tenim que aquella persona, com a mínim, al sortir, tingui suport perquè no ho torni a fer. I, per tant, si hi ha hagut un nen o una nena o dos que han patit un abús en aquest cas, hem de treballar al màxim i hem de treure tots els prejudicis del món, i per això aquest projecte crec que és molt valent. Hem d'evitar que torni a passar una altra nena o nena. És l'objectiu. No sempre s'aconsegueix, però és aquest l'objectiu. Aquest programa neix al 95 a Canadà. A Europa, el Regne Unit, Holanda, es fixen amb l'èxit que està aconseguint i després la Unió Europea diu, doncs, molt bé, anem a subvencionar alguns llocs pilot i entre ells Catalunya, perquè m'imagino que la feina feta a Catalunya ja avalava una mica un esforç fet, no? És a dir, en la lluita contra això. Efectivament. De fet, nosaltres vam tenir coneixement d'aquest programa i vam veure que era el que més s'ajustava a la intervenció que fèiem amb penats per delictes sexuals que començaven a sortir en règim obert. I quan vam començar a tenir converses amb els coordinadors del projecte europeu, ells ens van dir, d'acord, podríeu participar en aquest projecte, però el vostre sistema d'execució penal ha de complir una sèrie de requisits. Requisits com, per exemple, el primer requisit és que es faci tractament per delinqüents sexuals dintre de la presó, perquè el programa Cercles no... Quant temps ha de passar un agressor sexual? Què depèn del seu delicte o de la importància del delicte o del nombre d'agressions? Però quants anys podríem parlar de pena? La condemna per una agressió sexual pot variar moltíssim, depenent de la gravetat del delicte, de moltes circumstàncies, però perquè us pugueu fer una idea, pot arribar a durar 12, 14 o 15 o més anys, depenent del nombre de víctimes, també pot arribar a 20 anys.
i més. Llavors, un delinqüent sexual pot estar a la presó abans de sortir, abans de fer la primera sortida, 10, 15 anys. I tothom, tots aquests agressors sexuals, en el fons tenen la capacitat, és a dir, psicològicament parlant, tenen la capacitat d'entendre que estan en un programa de reinserció i que se'ls ajudarà? O és allò que en diríem, poden amagar les seves intencions profundes, fins i tot de la gent que crea el seu cercle? Com bé deia Carlos, sí que hi ha una sèrie de requisits amb tal de poder formar part del projecte Cercles, un d'ells és que hagi fet tractament. Molt bé, ha fet tractament durant X anys. Sí, després sí que hi ha membres de l'organització que valoren si aquesta persona pot participar del projecte. Està en condicions de ser restaurada o reinsertada a la societat? Efectivament. Llavors, el que és molt, molt important és que hi hagi una motivació per part del membre central, de l'agressor sexual, i que a més també hi hagi un reconeixement del mal que ha fet i que s'uneixi al lema que d'alguna manera ens agrupa a tots, els voluntaris i voluntàries, els professionals i el membre central, que és que, com deia la Vicky, no hi hagin més víctimes. L'objectiu final de Cercles és evitar que hi hagin noves víctimes. Llavors, a partir d'aquí sí que es fan una sèrie d'entrevistes i si es van passant els filtres, doncs és algú que pot passar a formar part del projecte. Es pot explicar, Anna, com de dur pot arribar a resultar reunir-se setmanalment amb una d'aquestes persones i escoltar aquelles coses que poden haver-lo induït o motivat a cometre en el seu moment les agressions? No sé si parleu del passat també o es parla només del present i del futur que podria assolir, sinó també dels motius que el van impulsar en el passat. Sí, els voluntaris, prèviament a conèixer el membre central, coneixen el delicte perquè el coordinador i un professional del centre que pertany els explica. Llavors, hi ha un dia que ell mateix explica el delicte. Una de les coses que demanem de la gent que es presenta a ser voluntària és que tingui una estabilitat i una vida molt equilibrada i que sigui capaç de gestionar bé les emocions. Perquè és cert que quan expliquen el delicte, segons qui li pot afectar d'una manera o d'una altra. Tot i així, és molt saludable pel cercle i pel membre central que si algú vol manifestar el que sent en sentir els fets, pugui dir-ho i es pugui generar un debat al respecte. Es tracta també de que el voluntari ha d'acceptar la persona tot i que rebutja els fets que va cometre. I des d'aquí, doncs, primer és una mica més difícil perquè no hi ha vincle, però a mesura que es van trobant setmanalment, van generant un vincle i acaba havent... No és que vulgui fer ara, diguem-ne, amarillismo, que en dirien, no? És a dir, però, per exemple, jo recordo fa unes setmanes una notícia d'un delinqüent sexual, d'un agressor sexual, que demanava ser executat. No sé si era als Estats Units o on va ser aquesta notícia. Ell demanava ser executat sí o sí perquè era conscient que no havia avançat absolutament res en els llargs anys que portava a presó i per tant sabia que si sortia tornaria a recaure. Això és un cas molt extrem o podríem parlar que és realment una cosa que està molt a dins i que podríem dir que és fins i tot una patologia? Entre els dos, com vulgueu, Carlos. Ens complementem, en tot cas. És un cas absolutament extrem, perquè jo no conec el cas directament, però ha de ser el cas d'una persona que o bé que no ha tingut cap opció de suport per fer un canvi, o és que realment és tan dramàtica la seva situació que ell no es veu capaç de fer un canvi. Però afortunadament ens trobem a molts pocs casos aquests. El que sí que fa falta és que aquest tipus de penats per a aquest tipus de delictes tinguin una oferta variada d'intervencions que s'adequin a les característiques i necessitats de cada cas. Cercles no és un programa per tothom, per tots els penats que han comès aquest tipus de delictes, és per algun tipus de delinqüents sexuals. I com existeix el programa Cercles, hi ha altres programes que s'adapten a les necessitats de cadascun. No sé si alguna cosa a afegir sobre el perfil d'aquests agressors. No, és una miqueta en la seva línia, que aquest segurament que era un cas extrem. La meva opinió en quant a segons quins tipus de delinqüents sexuals o d'abusadors de nens, el problema és que no són conscients del mal que han fet ni de la culpa que tenen. Per tant, és un cas, més aviat és l'inrevés, que no ho reconeixen. Per tant,
no volen aquest desig que comentaves abans. De tota manera, hi ha de tot. El que sí que és veritat és que encara que hi hagin casos d'aquests, també hi ha altres casos que hem d'aprofitar per veure si podem reinsertar-los, perquè encara que sigui un, sigui dos o siguin 10, vol dir que hi haurà un o dos o 10 nens que potser no patiran abús. Reinsertar-los sí o sí lluny de l'ambient que tenien quan van cometre els delictes? És a dir, un agressor sexual pot reinsertar-se en el mateix hàbitat i ambient de proximitat quan cometia els delictes ara? Què penseu? És una pregunta molt interessant. En aquest sentit, l'agressor sexual compta amb un pla de prevenció de recaigudes que des dels cercles té en compte, que els voluntaris i voluntàries coneixen i que, per tant, es treballa amb ell per evitar els factors que nosaltres denominem de risc, que són els que el van portar en un moment donat a cometre el delicte i que, per tant, si s'hi tornés a trobar davant d'aquests, doncs, d'alguna manera augmenta la possibilitat de que ho torni a fer. Això es treballa amb l'agressor sexual i també ens coordinem amb els terapeutes o professionals de referència del medi i l'execució penal que estan tractant a la persona. En aquest sentit, sí comentar que, si bé el cercle ofereix un monitoratge d'aquests factors de risc, també treballem en el que seria el model de bones vides. La inserció té a veure amb prevenir que el delicte torni a passar, però també promoure que ell es pugui trobar en un entorn saludable, tenint en compte també les seves aficions o projectes vitals que d'alguna manera li aportin una satisfacció i això faci que porti una vida allunyada del delicte. Aquesta trobada, Anna, que feu o que fan els voluntaris un cop a la setmana, és així? Es fa un cop a la setmana? I com va aquesta trobada? Quin tipus d'intercanvi? T'ho pot explicar millor la Patrícia, que és coordinadora d'un cercle? Doncs, Patrícia. T'explico, sí. El que és el cicle del cercle passa per diferents fases. En una primera fase la trobada és dels 4 o 5 voluntaris amb el membre central i en algunes ocasions està el coordinador, que seria el professional que orienta el desenvolupament del cercle, i llavors, més endavant, a banda d'aquestes trobades que poden passar a ser quinzenals, també es fan sortides. Els voluntaris i voluntàries acompanyen el membre central a conèixer recursos de la comunitat o a oferir respostes a les seves necessitats particulars, que poden passar des de la recerca de feina fins a formar part d'un grup d'excursionistes o practicar algun tipus d'esport. Ja crec que són 900 agressors sexuals en presons catalanes. 600. 600. Al voltant d'uns 600. Al voltant d'uns 600. Més o menys quants d'ells s'incorporen cada any i quants, diguem-ne, per l'altra porta, podríem dir, són excarcerats? És a dir, hi ha una renovació d'ingressos perquè aquests tipus de delictes es continuen produint? Clar, cada any surten en llibertat definitiva, perquè han extingit la condemna al voltant d'uns 80, 90. 80, 90 surten definitivament en llibertat. I aquesta és la clau del programa Cercles, és a dir, aquestes persones sortiran en llibertat, ens agradi o no. Si surten en llibertat amb un acompanyament i amb una supervisió i alhora suport, serà més probable... I són aquests, bàsicament, els d'objecte d'aquest programa? Són els que falta poc perquè surten en llibertat definitiva, però que fan un pas intermedi, que és el règim obert o la llibertat condicional. Hi ha estadístiques de reincidència sobre els que cada any surten en llibertat? Hi ha estadístiques... Les estadístiques donen una taxa de reincidència que és molt inferior a la que la població general suposa, perquè si només parlem de delictes del mateix tipus del delicte que han comès, és a dir, de delictes sexuals, estaríem parlant d'un 6% de reincidència, un 6%, és a dir, un 94% dels que surten en llibertat, al cap de 5 anys, no tornen a reincidir en un delicte sexual. Si parlem de delictes, de qualsevol tipus de delicte, que pot ser fins i tot un robatori, perquè els delinqüents no sempre fan el mateix delicte quan surten en llibertat, estaríem parlant d'un 18%. Un 18%, és a dir, un 82% que surten en llibertat i no tornen a delinquir. Hem de tenir en consideració que a Catalunya la taxa general de reincidència de qualsevol tipus de delinqüent és un 40%, és a dir, és més alta. Llavors, no és que sigui un delicte que tingui molta reincidència, però el que passa és que una reincidència només és molt greu perquè té un impacte gravíssim, com sabem, a les víctimes que provoquen. S'ha parlat moltíssim d'aquests agressors sexuals i que potser la química, la farmacologia, diguem-ne,
la medicació podria ser una manera, bàsicament, d'inhibir aquests desitjos d'agredir sexualment. Al final, quin pes pot tenir tot aquest tractament segons el teu parer i l'experiència que portes tractant aquest tema? A veure, el de la castració química és molt opinable. És a dir, que hi ha gent que està molt a favor, gent que està molt en contra. Jo no sóc tan experta com per dir-ho, el que sí que la meva opinió personal en aquest cas no és ni de la Fundació ni absolutament de res. Penso que la persona que necessita aquesta castració química perquè el seu perill de reincidència és tan alt, és molt difícil que aquesta sigui la solució. A més, he tingut l'oportunitat de parlar amb una persona més experta i vam tenir un petit debat en el que jo també estava d'acord que de vegades aquesta persona que té aquesta castració química vol intentar, per exemple, una violació i si no pot ser molt més agressiu. És a dir, tu si vols intentar perquè el cap vol una violació però el cos no acompanya, hi pot haver un esclat també d'ira i de violència que pot arribar a ser pitjor el remei que la malaltia, tot i que, com tot, hi deu haver casos que deuen funcionar. La gent també es deu preguntar si l'agressió sexual a menors és el mateix prototip o perfil que l'agressió sexual a no menors, és a dir, a majors persones, diguem-ne, majors d'edat. Són dos prototips, dos maneres de delinquir diferents? No sé si s'ha estudiat això o no. Bé, nosaltres des del projecte el que sí que tenim en compte és la particularitat dels objectes, és a dir, atenem a les característiques úniques individuals que ens presenta el cas i en base a aquestes característiques dissenyem i constituïm un cercle que li pugui donar resposta. Et diria que en trets generals el perfil, la desviació no és la mateixa i els motius, la motivació que el pot moure a cometre el delicte, doncs en termes generals és diferent. No obstant, és important tenir en compte que tampoc tots els abusadors de menors són iguals ni les persones que perpetuen una violació. Però en termes generals sí que la causa, la motivació que els podria portar a cometre el delicte és diferent. Hi ha les presons catalanes abusadors o agressors d'entre 18 a 84 anys, he vist, és a dir, un aspecte tan ampli que fins i tot no hi ha ni un prototip ni un perfil molt definit. Però jo el que també em pregunto és, el grup, durant la resta de la setmana, durant la resta de dies que no hi ha contacte, intercanvia parers sobre el treball que estan fent amb aquesta persona? Sí, bueno, els voluntaris tenen un mòbil de l'organització i el coordinador també, i el membre central també, i estan més o menys en contacte. Us podeu, diguem-ne, desfer d'això, els voluntaris? És a dir, podeu anar a casa, fer la vostra vida normal i oblidar-te d'aquelles coses que s'han dit o s'han comentat i, a més, que es van dient i comentant. Jo no sé si una mateixa persona pot estar en dos cercles diferents, si falten voluntaris, perquè des d'aquí impulsem a la gent que estigui interessada a posar-se en contacte amb vosaltres. Però, vaja, no és recomanable estar en més d'un cercle? Depèn de la disponibilitat. Sí que s'han donat casos de persones, inclús d'altres països, que poden estar en més d'un cercle. I, de fet, quan algú se'n va a casa i hi ha quelcom que el preocupa, des de l'organització, el que és el coordinador, li ofereix un suport i un acompanyament amb accessibilitat màxima, com deia l'Anna, via mòbil. Es fan també supervisions presencials i inclús compartim una compte de correu única exclusiva des de l'organització. Hem de dir que això durarà, Carlos, 2 anys. És a dir, que és un programa acotat, subvencionat per la Unió Europea, i que m'imagino que s'haurà de presentar un balanç d'activitat després de 2 anys, a veure com ha anat el seguiment que s'ha fet. De fet, el projecte europeu ja ha finalitzat. Ja ha finalitzat. Finalitzava 2014, ara hem enviat els informes, s'estan fent les valoracions. I vols dir que ha anat tan bé que ara, sense subvenció europea, s'ha continuat? I ara estem continuant amb finançament per part del Departament de Justícia, amb la col·laboració d'entitats com és Salut i Comunitat o a Pipacam. I perquè hem vist, igual que va passar a Anglaterra en el seu moment, igual que ha passat a Holanda o que va passar a Canadà, hem vist que és un programa que pot ser efectiu per aquesta fase de transició de la presó a la llibertat, dintre que ja han començat el programa dintre de la presó, i que a més pot servir per reduir el nombre de víctimes o per millorar la seguretat quan aquests interns acaben la seva condemna. Tota aquesta feina enorme que s'està fent,
m'imagino que us desfondra una mica quan, per exemple, hi ha casos, no sé si era el del violador del Xandall o el de l'Eixample, un dels dos, que va sortir i al cap d'un temps va tornar a reincidir i mediàticament tenia l'ull de les càmeres o l'ull dels mitjans al damunt i això és el que fa estigmatitzar o pensar en molta de la població que la lluita és bastant inservible, no? Això, si em permeteu, això té una conseqüència que és comprensible la reacció del públic, perquè és normal i a tots ens esgarrifa aquest tipus de reincidències, però té conseqüències que són bastant terribles perquè es generalitza i es veu un cas que ha reincidit d'aquesta manera i es generalitza tots els penats per aquest tipus de delictes que igual han fet tractament, que estan participant en un cercle i que sortiran en llibertat. I sabem, no només a Catalunya, sinó amb els altres països amb els que hem treballat, hi ha consens general de que si un delinqüent surt en llibertat i el que sent és rebuig, i el que percep és rebuig per part de tota la població i no té un lloc... Un estat de ràbia, potser, i tornar... I no només això, sinó l'únic lloc on trobarà un bon refugi i una acollida càlida serà en el grup de delinqüents. I és el pitjor que pot passar. Llavors, la millor manera d'evitar que hi hagi noves víctimes és treballar la reinserció d'aquests... Són, Vicky, per l'experiència que tens, són persones malaltes o no són malalts? Ho dic perquè avui estem discutint, no avui, tota la setmana portem discutint sobre aquest pilot de l'Airbus, no? I de vegades s'entrecreuen les opinions sobre si una psicopatia és una patologia i, per tant, aquesta persona no en tenia la culpa, no? Tot i que sempre queda aquell racó per pensar que si es volia suïcidar que es volés el cap, no? Ja, no, a veure, com amb tot no es pot generalitzar, com amb tot, però en general, per l'experiència que has conegut... A veure, a nivell d'abusadors infantils, o sigui, sobretot els intrafamiliars, no estem parlant del pederasta que només es relaciona amb nens, sinó l'abusador intrafamiliar i entorn de confiança, que són persones que poden abusar d'un nen de 2 i pot tenir una vida totalment normalitzada i, per tant, ningú ha de sospitar res. Es considera que no és una persona que no és un malalt mental, és una persona que té un problema psicològic greu, que necessita ajuda, però no és una patologia, no té un problema de salut mental, de malaltia mental. De salut mental, sí, però en canvi hi pot haver agressors sexuals d'adults i tal que tenen un perfil i que potser sí que poden patir, pot ser alguna cosa de tipus psicopàtic. Però l'àmbit meu, que són els abusadors intrafamiliars, són persones que són totalment normal i que, a més no tenen cap tret ni tenen cap perfil en absolut, i per tant són persones que necessiten ajuda perquè tenen una tendència i necessiten ajuda, però no estan malalts mentals, no ho són. La majoria, hi pot haver algun cas. Vosaltres creieu que s'hauria de potenciar el seguiment quan són excarcerats, probablement en aquest tercer grau, tenir-los localitzats mitjançant aquestes pulseres o aquests instruments que saben on està, si s'acosta o no s'acosta a llocs, diguem-ne, de risc o de perill, o aquests llocs de risc i de perill és el grup el que tracta d'allunyar-lo, no sé com funciona exactament. Des del cercle, no tots els membres centrals són sotmesos a mesures de control d'aquest estil. Alguns sí, per això? Pot ser que alguns sí, però no necessàriament. Sobretot el projecte el que pretén és des del suport, és a dir, des del vincle que s'erigeix entre els voluntaris i voluntàries i el membre central, es crea un clima de confiança i de fiabilitat i a partir d'aquí el membre central pot compartir inquietuds, malestars que en algun moment donat puguin fer que se li pugui retornar que hi ha quelcom que s'està posant en joc i que el pot portar a tornar a delinquir. Però sobretot és des del vincle i des del suport que es pot efectuar aquest control o monitoratge. Abans l'Anna m'ha dit persones estables, haurien de ser persones amb una certa estabilitat emocional, però hi ha moltes dones que realment no tenen cap mena de recança i de por davant de formar part d'aquest grup i que s'inscriuen en aquests grups sense cap mena de dubte, no? Sí, el que fem a la sessió informativa on expliquem el projecte és que s'expliquen les peculiaritats i poden plantejar els seus dubtes. El que expliquen els voluntaris que estan en actiu és que a la sessió tenen algun dubte però hi ha alguna cosa que els fa tirar endavant i voler seguir participant. I amb el temps participant, sense oblidar que no estan d'acord amb els fets i els rebutgen,
acaben explicant que és una cosa molt enriquidora per ells a nivell personal i que tot i que els fets no els han agradat, ens agrada molt treballar per algú i ajudar-lo a millorar com a persona. Dius que ha acabat el programa subvencionat, que continua aquests cercles perquè funciona, però si poguéssim dir quin és el nivell d'atenció que ha tingut cercles en aquest temps, a quanta gent, diguem-ne, s'ha acompanyat, diguem-ho així, a quants ells? Sí, hem de dir que de la mateixa forma que les dades de reincidència són baixes i que són pocs els delinqüents de risc i sobretot aquest tipus de delictes, però que és molt important el potencial risc que poden suposar, hem de tenir en compte que no és un programa que abarca molta gent, sinó que és un programa per pocs casos. Hem atès durant aquests 2 anys i poc a 7 casos. 7 casos? 7 casos. Si hi hagués més voluntaris, s'hagués atès a més gent? Ara començarem amb més casos i necessitarem més voluntaris. Per això des d'aquí fem una crida. Tothom que estigui interessat. Però que van a Justícia directament o alguna de les associacions com a Pipacam o... Poden anar a Justícia, Salut i Comunitat. Poden anar a qualsevol de les dues entitats i hi ha també una adreça de correu a la qual poden escriure si estan interessats. Però simplement trucant al Departament de Justícia, a la Direcció General de Serveis Penitenciaris, poden tenir més informació. Llavors esperem aquest any tenir 4 o 5 casos més, però mai serà un projecte majoritari. Hi ha atenció de 5 voluntaris, un professional i molt temps dedicat a cada cas. Justícia Gencat, és a dir... Sí, Justícia Gencat i... Pues ja ho sabeu, entreu a la pàgina de la Generalitat de Catalunya, de Justícia, i si algú té ganes realment de contribuir, doncs ja ho sap, perquè això serà cíclic i m'imagino que si inscriuen gent de totes les edats en aquest... Si majors de 18 anys han de ser? Sí, han de ser majors d'edat i no busquem edats concretes. De fet, ara la voluntària més jove que tenim té 21 anys i el voluntari més gran en té 73 i, bueno, 30, 40, de totes les edats. Cadascú té les seves motivacions, potser la gent més jove a nivell acadèmic té més interès, però hi ha gent gran que per experiència de vida està molt disposada a invertir el seu temps a millorar. En aquest cas, els 7 casos que segurament recordareu, hi ha hagut reinserció laboral, és a dir, el fet de reintegrar-te i de poder fer alguna activitat a nivell laboral ajuda també a aquesta reinserció? Sí, ajuda. De fet, en alguns dels casos ha hagut reinserció laboral, en d'altres no, però sí que s'han pogut vincular a activitats de voluntariat o inclús també en activitats en grup com pot fer excursions a la muntanya, senderisme, és a dir, l'objectiu final del cercle és poder ampliar el teixit social de la persona penada amb tal que després ell pugui establir relacions naturals i espontànies amb membres de la comunitat més enllà del cercle. I jo em pregunto, Vicky, que el que més difícil deu ser per reinserir és precisament l'intrafamiliar, no? L'abusador intrafamiliar jo crec que mai més podrà tornar a mirar la cara a ningú d'aquella família, per tant haurà de canviar absolutament de vida si algun dia surt. És molt complicat, és molt complicat. Crec que no deu ser el mateix, no?, que l'anonimat que pot tenir un agressor que no una persona que és de la família i que suposo que l'esborren de la família i de les fotografies que hi ha en l'àlbum familiar, o no? Sí, el que passa és que tant de bo funcionés sempre així, però desgraciadament és un tema que s'ha de gestionar socialment encara perquè el que nosaltres ens trobem bàsicament és que les famílies no es creuen el nen i per tant a vegades tenen aquesta persona com a víctima d'una injustícia, amb la qual és molt complicat i és difícil la reinserció si se l'han cregut, però com que a vegades tampoc és així, vull dir que aquí hi ha un gran repte de gestionar, sobretot els intrafamiliars, de gestionar tot això. El que sí que m'agradaria, si em deixes, dir-te és que des del punt de vista de les víctimes és un tema molt dur i és un tema que no és agradable ni fins i tot plantejar-se'l, perquè més aviat crea rebuig i nosaltres involuntàriament també. El que passa és que una vegada ho entomes des d'una perspectiva més constructiva,
Doncs la idea, i des del meu punt de vista com a persona que ha estat víctima d'això, és que no es pot quantificar si hi ha molts reinsertats o no en quant a l'èxit del programa, perquè, de veritat, és que encara que ho evitis una sola vegada, pel nen o nena que li hagués tocat o per la noia o noi que li hagués tocat, és la seva vida. I, per tant, no podem minimitzar la vida d'una sola persona només perquè, potser dona pocs resultats. Ens hi hem de posar i... És un tema tan, diguem, evident, que és rebutjat, que fins i tot sembla una mica estrany crear campanyes de sensibilització o de... Potser sí que s'haurien de fer també més campanyes, no, Carlos? Sí, i més quan parlem d'un programa com aquest que contem amb la societat civil i amb voluntaris. I també perquè a vegades hi ha molts mites o moltes concepcions equivocades respecte a aquest tipus de delinqüència. És com dèiem abans, quan ho expliques als amics o a la família et diuen però si el 100% tornen a reincidir, si són uns malalts, són coses que hem parlat aquí. S'ha creat un estereotip i és aquell el que triomfa bàsicament. I sobretot hem de ser... Val la pena que siguem tots conscients de que el fet de rebre, quan una persona ha complert 15 o 20 anys de presó, rebre-la amb rebuig no ajuda a ningú, no ajuda al delinqüent, evidentment, perquè serà impossible o molt difícil la seva reinserció, però no ajuda tampoc a les víctimes ni ajuda a la societat a ser una societat més segura. I aquesta és la idea important que s'ha de transmetre quan fem difusió pública d'aquests programes o d'aquestes intervencions. Des de les diferents associacions, no sé si feu també a la vostra associació respectiva altres activitats també de tutelatge, etc., o només està fixada l'atenció en això, en l'agressió sexual? No, la Fundació Salut i Comunitat treballa amb diferents col·lectius i àmbits, en temes també d'addiccions, salut mental, atenció a joves, a infància, i sí que hi ha alguns dels projectes que els portem en col·laboració amb el Departament de Justícia, com centre de dia, un pis d'inserció, un programa del COSTOP, etc. I a Pipacamp, que abans, quan m'ha dit l'associació, dic, què deu voler dir això? La Fundació Pipacamp el que fa és que col·labora en aquest projecte, en la gestió de voluntaris, però treballa en altres projectes, també, com ha dit la Patrícia, amb gent en risc d'exclusió social i té molts més programes. Doncs avui hem entès una mica millor, crec jo, el perfil del que seria l'agressió sexual, el perfil d'aquesta persona o persones que han comès aquest delicte i que després tracten d'integrar-se de nou gràcies, sobretot, a gent, a voluntaris i a persones que creuen que realment són reinseribles. Gràcies a tots quatre per visitar-nos avui i explicar què és el programa Cercles.